Avui tenim un Tarragona Opina per comentar coses que han succeït a la ciutat amb els companys periodistes. Tenim els nostres convidats d'avui, en primer lloc el senyor Josep Maria Bonet, que és el gerent de l'empresa municipal de mitjans de comunicació de Tarragona. Bona tarda. Què tal? Bona tarda. Gràcies, benvingut. Gràcies. En Pitu Terrassa, conegut de la casa, que és el director del diari digital tottarragona.cat. Benvingut, gràcies. Gràcies, i la mosca Eugènia, que li fotré un pantallot de moment, avui el van, el porto per aquell motiu. Com que tenim la cadira buida, jo crec que es pot posar aquí. Es pot posar aquí. Sí, pot ser, gràcies. I l'Octavi Saumell, que és periodista del diari Tarragona. Gràcies, Octavi, per venir. Bona tarda. Hola, bona tarda. A mi de moment encara no... De moment no han vingut cap a aquesta banda. De moment encara no. De moment no. Comencem, si voleu. I ara ens tocarà parlar d'un altre dels temes que ha succeït aquest cap de setmana, que ha estat la consulta per la independència, la cinquena onada ja de consultes per la independència, que es feia a diferents municipis, a Tarragona, a Rubí, a Villalonga del Camp, és a dir, hi havia 4 o 5 municipis més on es feia i que ha tingut una participació bastant pobra. No sé com es valora aquesta participació i com es valora la celebració d'aquestes consultes. Josep Maria. Bueno, no, jo entenc que amb això és com en tot, no? Hi ha interpretacions de tot tipus. És allò de veure el got mig ple, de veure el got mig buit. Jo, davant d'això, sempre em pregunto el mateix, vull dir, realment tenim set o no tenim set? I crec que el que, més enllà de que interpretem els resultats, si un 5% és molt o és poc o no sé què, vull dir, tindrem interpretacions de tot tipus, però realment ens hem de preguntar, és algo que interessa a la gent? O sigui, tenim set? Vull dir, interessa en general al conjunt de la població que està amb opcions de poder anar a votar? Jo crec que ha quedat clar que és una cosa que no interessa. I realment, o sigui, no cal fer enquestes, vull dir, això ho ha demostrat, és la millor enquesta, vull dir, hi ha un 5 i alguna % de persones que sí que realment els hi preocupa. L'altre 94 i pico per cent o 95%, vull dir, probablement estan més preocupats per altres coses i això probablement és el que realment es té que reflexionar. I també es té que reflexionar com amb aquesta cinquena onada, vull dir, cada vegada ha anat baixant més la participació a tot arreu. Per quin motiu? No ho sé, però probablement un d'aquests motius és aquest, no? Vull dir que la gent està més preocupada per altres coses que no pas pel fet en si mateix de la independència. No, primer, la valoració, no pobra, molt pobra, no? Que ho dir un 5%. Però jo penso, a l'inrevés del que comentava el Josep Maria, que precisament que no s'hagi realitzat tot en un mateix dia, que hi ha hagut diferents convocatòries, ha marmat molt la participació ciutadana. Després, per suposat, el fet de que no sigui una consulta vinculant, jo crec que no es pot extrapolar en absolut. I després la proximitat de les properes eleccions també penso que ha estat determinant, a banda de la manca de suport de les institucions, en aquest cas, per exemple, dels ajuntaments, i concretament de l'Ajuntament de Tarragona, que han donat als organitzadors de la consulta la plataforma Tarragona Decideix. Jo crec que aquests són elements a tenir en compte. El Josep Maria també deia que els ciutadans estan més preocupats per altres qüestions, sens dubte, però també deies que els partits polítics estan més preocupats. Jo aquí hi posaria unes interrogants, no? Perquè penso que poca cosa s'està fent realment. El gran problema d'aquest país, en moltíssimes ocasions, és l'atur, és un drama, la manca de treball, la crisi és un drama. No crec que s'estigui treballant, però bé, hi haurà unes eleccions i tindrem ocasió d'escoltar i de decidir, no? Perquè, en definitiva, el poble és sobirà en aquest aspecte. Però jo crec que el resultat és, jo diria que normal, simplement. Sí, a més tenint en compte que tampoc no tenien mitjans, és a dir, no comptaven amb una infraestructura com la que es fa servir per altres tipus d'eleccions, és a dir, no hi havia aquest poder mediàtic que pot seguir aquestes consultes. Octavi. Home, si repassem percentualment la participació que va haver a les eleccions municipals de Tarragona el 2007, no va arribar al 54%, amb tot el suport institucional, porta a porta, t'enviaven cartes a casa, debats, als mitjans de comunicació. Aquí hi va haver un 5,7%, és cert que potser és un percentatge poc elevat. També s'ha de tenir en compte que el cens d'aquestes consultes és bastant més gran que el cens electoral i els 6.800 persones que van anar a votar representarien la tercera força política de l'Ajuntament de Tarragona. El PP és la tercera força amb 6.800 votants, serien 4 regidors. Jo no menysprearia aquests resultats, tenint en compte que, el que hem dit, no va haver suport institucional. La portaveu municipal va dir que no tenien garanties democràtiques aquestes votacions. Per mi són unes declaracions que deixen molt que desitjar d'un representant polític
i a nivell de Catalunya 600.000 persones han votat per la independència. Jo tampoc diria que són uns mals resultats perquè serien la tercera força del Parlament de Catalunya. Home, jo, en el fet aquest de les garanties democràtiques, jo entenc que té part de raó la portaveu de l'equip de govern quan diu això, entre altres coses perquè és veritat, vull dir, o sigui, és una mena de procés assembleari, o sigui, s'està fent d'una manera en la qual no hi ha cap ens que sigui neutral en aquest aspecte, no? Que es faci d'observador i que a més vigili que tots els processos de votacions es fan com s'han de fer, vull dir, es confia en la bona fe de la gent. I és veritat, això és com quan a la universitat anàvem a votar per fer una vaga o fer no vaga o aplaçar un examen o no aplaçar un examen. No hauria de reconèixer cap associació de veïns, perquè també es fan les votacions per aquest sistema. Sí, però a què estem comparant? O sigui, estem comparant una votació que fa una associació de veïns amb uns senyors... Home, s'està donant més garanties democràtiques a una associació de veïns amb uns senyors que s'estan pronunciant a favor de la independència d'un territori. Vull dir, no podem comparar. Vaja, jo entenc que no podem comparar una decisió que pot prendre una associació de veïns a través d'una votació dels seus associats de si demanem tindre més bancs o no bancs o no sé què, qualsevol cosa que es pugui tractar amb una associació de veïns, que parlar de temes, o sigui, els experiments a casa i amb gaseosa, vull dir. Sí, evidentment, però jo crec que si la plataforma hagués actuat antidemocràticament, segurament, o sense garanties, o sense les suficients garanties democràtiques, segurament el resultat no hagués estat d'un 5% de participació. Diuen que hi ha hagut un 20% de participació i es queden tenables, perquè ni tu, ni jo, ni la portaveu ho podem comprovar. Per tant, jo crec que s'ha de donar un vot de confiança. No, però el vot de confiança tot. El que passa és que aquí estem dient dues coses diferents. Jo parlo de garanties suficients i l'altre seria fer una putinada, no? Vull dir, jo no parlo de putinades. Jo el que parlo és de garanties suficients i al meu entendre, sota la meva opinió, vull dir, no té les garanties suficients. Que l'Ajuntament deixi mostrar el no, les garanties suficients és que hi hagi... Bueno, vull dir, a les eleccions generals ja veiem quines són. Vull dir, hi ha tota una sèrie d'estaments jurídics, fins i tot, que el que fan és controlar que el procés de votació es fa sota els paràmetres aquests de llibertat, de que no hi vagi condicionat. No, vull dir, a les taules hi ha interventors dels partits... Però si els partits no volen aquestes votacions. Hi ha... Ostres, la mosca, tu. Tu tens la petita, a mi m'ha tocat la grossa, que és més fotut. Sí. No, però aquesta molesta més, perquè... És més ràpida. És més ràpida i igual la veus que no la veus. També. No, però això, en sèrio, vull dir, el tema de les garanties democràtiques, vull dir, jo crec que no són suficients com per al tema que s'està debatent. És a dir, parlem de les associacions de veïns o parlem d'això de la universitat, de quan votàvem si aplaçàvem un examen o no l'aplaçàvem o no sé què. Bueno, però en el fons no ve ser massa cosa més. Home, no. Jo per mi, personalment, parlar d'independència o no parlar d'independència... D'una consulta que organitza una entitat o una plataforma més o menys privada, etc., té el valor que té, el valor significatiu i representatiu. No estem parlant d'una elecció vinculant, sinó si això sí que em preocuparia realment. Home, és que només faltaria que fos vinculant. En una elecció vinculant hi hauria el doble de participació, perquè el no aniria a votar. Exacte, o el triple, i el sí també. Llavors, el tema de la participació també l'has d'agafar amb pinces. És el que comentava. Bueno, veig que no ens posem d'acord amb aquest tema. No, home, tampoc però tampoc divergim tant. No, hi ha les diferents versions. Parlem, abans de fer, encara que sigui molt breument, del tema del nàstic, perquè avui hi ha la Junta General d'Accionistes, on es preveu que hi hagi polèmica, bàsicament perquè s'està parlant d'un desfassament econòmic d'uns 8 milions d'euros, que Déu-n'hi-do. Jo no sé si s'ha de demanar responsabilitats, com ha passat amb el tema del senyor Joan Laporta del Futbol Club Barcelona, si no cal, qui assumirà això, qui ho pagarà... No, qui ho pagarà està molt clar, nosaltres, tu, jo, aquest senyor, aquesta senyora que s'està mirant, l'Ajuntament, els ciutadans. Jo per això és el que estic absolutament disconforme i acabo. Me sembla que si és una societat anònima, qui s'ha de fer responsable dels números? Vermells, molt granes en aquest cas, han de ser els accionistes i... Jo entenc que el que es té que fer responsable dels números, si realment són com diuen, és la persona
que ha detentat la titularitat d'aquella gestió. Per tant, si hi havia un president que ha fet, bueno, un president, clar, el president és el cap visible. Però ara tenim el president que era el vicepresident econòmic. Bueno, és igual, el cap visible, o sigui, el Barça qui li demana responsabilitats, el Joan Laporta. El Barça... No, a tota la Junta. El Barça viu dels diners dels seus socis. Per extensió... El Nàstic viu dels diners dels ciutadans. I jo amb els meus diners, no. Sí, però no diu... Però 600.000 euros a l'any durant 10 anys els pagaré jo, i tu, i el teu cosí. Per tant, a mi no m'han demanat ningú al conseller. I a més trobo, si és real, si realment succeeix això, que cap representant de l'Ajuntament vagi avui al Consell d'Administració, me sembla fatal. Sí que hi va, i tant. Participarà? Clar que participarà. A veure, jo el que sí que està clar és que el que és responsable, si hi ha hagut mala gestió, qui és responsable és la Junta anterior i el president anterior. El president anterior com a cap visible. Jo soc soci i accionista del Nàstic i jo vaig assistir a l'anterior Consell d'Administració. L'actual president era el vicepresident econòmic, si no estic equivocat. Sí, bueno... Alguna cosa però fixeu-vos, vull dir, aquí el responsable de la mala gestió és la Junta. Qui hi perd diners són els accionistes. Uns d'aquests accionistes som els ciutadans de Tarragona. Per què? Perquè en un moment determinat, fa 6 anys o 7 anys, o quan sigui, algú va prendre la decisió de que tenia que entrar capital municipal amb això. Ja està. Vull dir, el procés que s'ha anat seguint ara, precisament, és el d'anar-se allunyant i no immiscuir-se amb aquesta gestió. Per què? Vull dir, doncs perquè d'alguna manera jo entenc que la funció d'un regidor de l'Ajuntament no és la de fer de president del Nàstic, ni de president transitori, ni de res com ha succeït. Vull dir, jo entenc que la funció d'un regidor o d'un alcalde de la ciutat és el de fer d'alcalde de la ciutat. I la funció de l'Ajuntament és donar 600.000 euros anuals. Seria objecte d'un debat sobre el Nàstic, que l'hem deixat al final i... Tornem, seguim. Tornem un altre dia parlant del Nàstic.